Aquesta fira han fet una reorganització una mica de l'espai. L'any passat ens vam trobar amb uns problemes de circulació interna a nivell de la població. Vam créixer molt, això va inhabilitar el carrer Lluís Companys i aquest any hem decidit reorganitzar una mica la fira, no la reorganització que va suposar l'any passat tan gran, i hem desplaçat el pavelló ramader una altra vegada al darrer del cap, al Pla de la Coixa, a la part inferior, perquè això ens creava, l'organització que teníem l'any passat no ens creava uns problemes de tràfic immensos. I això esperem que aquest any se solucioni d'aquesta manera. I tornem a ocupar tota la zona del poliesportiu, que va quedar una mica més buida. Aquest any la volem potenciar una altra vegada i pensem que tornarà a pujar la gent allà dalt, que era una part... Bueno, vam fer un canvi molt important l'any passat, aquest any ho reorganitzem de forma més petita. La fira són 187 anys, no hi ha canvis radicals, per tant, la fira de cervesa continua aquest any, per segon any, l'aproximem una mica més al nucli de la fira, i bé, hi ha el pavelló ramader, continuen a haver les exhibicions, hi ha la fira del vi, que és una fira en si per si sola, que després ens en parlarà Joan, segur, i l'Eva, i després hi ha tot el tema cultural que també... Per tant, són 187 anys, és una cosa que funciona, les coses que funcionen s'han d'anar molt de compte, s'han d'anar tocant de forma paulatina, i això és el que volem, no? Que continuï funcionant molts anys la Fira de Móra Nova. Jo penso que la clau de l'èxit és que fusiona un munt d'elements i hi ha la gent que troba cadascú té la seva fira, no? Sempre m'agrada dir-ho. Hi ha gent jove, gent de teenagers, gent de 18-20 anys, que bueno, és una festa la fira, és a partir de les 8 fins a les 12, i a més amb el concert de fires, que fa uns anys no es feia, ara es fa, per tant és una festa. Després hi ha la gent molt jove, que la fira és un parc d'atraccions, per ells és una tarda, un matí de PortAventura, no? Vindré aquí a la fira. I després hi ha la gent gran que li agrada vindre, li agrada menjar, gent de mitja edat, els xurros, és una tradició ja, s'ha convertit en una tradició. Per tant, jo sempre dic la Fira del Vi, que té una vida per si sola. Per tant, hi ha moltes fires dintre d'una mateixa fira i cadascú troba la fira que s'adequa més a el que ell vol. No? Després hi ha la gent que ve a buscar màquines agrícoles, la gent que ve a buscar algun ruc o algun cavall, o tot això se fusiona i fa que hi ha moltíssima gent que troba a la fira algo diferent que altra gent, per exemple. Bueno, en un moment determinat, fa 25 anys o algun més, vam veure la necessitat de que és un país que tenim molt vi i que l'havíem de promocionar. L'Ajuntament va aprovar promocionar, ficar-se la promoció, i vam intentar muntar una fira del vi. Una fira del vi que va començar amb 4 parades, i avui doncs, són 21 parades, més 2 escoles. O sigui, hem aconseguit tindre molta importància ja en la fira del vi, a la qual venen tots els productors novells a presentar els seus vins i a degustar els seus vins. En principi, se venen uns 12.500 tiquets de vi, que vol dir que són 12.500 tastos. El preu del tiquet és normal, o sigui, 5 euros la copa del vi sola, 5 euros la degustació i 10 euros la copa més la degustació. Això és els horaris d'obertura són els normals de la fira, de les 11 a les 4, a les 2, perdó, 11 a 2, i de 5 a 10. El que passa és que sempre, a la nit sempre s'allarga una miqueta més, però l'ambient que es munta allà i tal. Aquest any tindrem 3 punts de degustació gastronòmics dins de la fira. I una novetat, hi haurà un punt de marisc, que podrem menjar ostres, per veure-les amb vi blanc de la zona, que lliga molt. Com sempre, com cada any, a la fira, el divendres a la tarda, se fa la degustació dels vins novells. El vi novell és el vi d'aquest any. És un vi que encara ara més o menys està fermentant, està dins de les tines fermentant i tal. Aquest vi, els que el volen portar, el porten i el degustem i el comentem. És un vi que no es pot veure. Jo li dic, anem a veure vi d'este. No, ara degustar-lo, tastar-lo i buscar-li les peculiaritats que pot tindre aquell vi amb l'abans del temps, això sí que ho veiem i ho busquem. El dissabte se fa un tast de vins de la Dio Tarragona, que hem aconseguit tindre un vincul molt important amb la Dio Tarragona, i es fa un tast de vins amb els d'això, aquí a la sala d'actes de l'Ajuntament. I el diumenge, ara s'ha ficat també, com que hem aconseguit, que abans no hi era, que quasi tots els cellers fan vermut, doncs se fa una degustació de vermuts i es fa un vermut
dins del recinte, acompanyat amb música, que aquest any tenim el Joan Reig, que és el bateria dels Pets, que ens amenitzarà el vermut. I el diumenge, doncs, com sempre, tancarem la Fira del Vi a la tarda amb el sorteig d'uns lots, perquè quan se compren els tíquets hi ha una part que s'ompli, dient el vi que és més agradat i tal, se tira amb una urna, i el dissabte i el diumenge a la nit traiem la urna dels que han sortit premiats i se'ls dona un lot de vi. Això és tot el que hi ha dintre de la Fira del Vi que us puc explicar més segurament. En quant a l'àrea de cultura dins, que està englobada dins de la fira, doncs podem destacar el concurs literari que dins de la inauguració de la fira, el dijous, al Casal, doncs es farà el premi, bueno, es farà públic el veredicte dels participants i es donaran els guardons. Aquest any s'han presentat més d'una quarantena d'obres a les diferents categories que ofertem, infantil, juvenil i adult. Després també destaca que el divendres a la nit, a les 10 de la nit, al Casal Municipal s'oferirà una representació teatral a càrrec del grup escènic cultural, esportiu i recreatiu de l'Ametlla de Mar. L'obra serà Un esperit burleta, és una adaptació pròpia de l'obra de Noel Cobart i és sobre un gènere d'humor anglès. També destaca de que el divendres i el dissabte han volgut fer una proposta cultural també a la plaça de l'Església, a l'exterior, on tindrem exposada una exposició del Carmel Biarnés, fotògraf de la Ribera d'Ebre, amb un recull d'imatges de costums, tradicions i elements patrimonials de pobles d'aquí de la Ribera, de la zona. I a banda d'això, el mateix divendres i el mateix dissabte, a la mateixa hora d'obertura i al mateix lloc on es tira l'exposició, hi haurà també un estand de la Ràdio Municipal d'aquí de Móra la Nova que ens oferiran un programa de ràdio als col·laboradors específic aquí dins del certamen firal, on faran sortejos de productes i la gent podrà participar i interactuar amb ells. Està bé el nombre d'obres presentades, tot i que penso que podria ser més massiu. Altres anys potser hi ha hagut alguna novel·la més. Penso que les noves tecnologies també fan molt de mal i que s'ha d'incentivar cada vegada més al jovent de que s'ofereixin certaments literaris d'aquest tipus perquè s'incentivin a escriure. Hi ha uns 170 expositors, entre expositors, firaires, el que són les parades, atraccions. Bueno, té aquesta fira engloba molts camps. Ja ho diem, la part de lo que és la part dels expositors, hi ha moltes parades que també omplen i donen molta vida als carrers, hi ha la part de les atraccions, que és una part molt, molt important i que llama molt. Els bars, hi ha menjar, i després també hi ha parades que són d'aquí del poble, d'associacions d'aquí del poble, que també és molt important, se'ls dona un espai perquè ells se puguin donar a conèixer i a part bueno, pues que s'hi poden recaudar també uns diners per poder fer les seues coses durant l'any, doncs també és molt important. Pensem que és una part molt, molt important. Aquest any hi ha petits canvis, però bueno, que estem, el que intentem és el que dius tu, de que la gent se pugui repartir per tot el que és el circuit de la fira. La fira de la cervesa l'han baixat a la plaça de la cooperativa, on estava la fira de la cervesa, aquell carrer l'hem situat en parades, perquè les parades també llamen molt l'atenció, fan que la gent circuli. Aquest any hem tornat, s'havia perdut, les atraccions s'havien perdut a la part de dalt, i aquest any el que hem fet és que hem tornat a recuperar l'única parcel·la que ens quedava allà dalt sense construir. Comentar que pel tema del concert del dissabte a la nit, aquest any la regidoria de joventut ha fet un esforç i ha portat dos grups importants, ha portat Blaumut i Gertrudis, i després a part hi ha dos DJs. Hem augmentat la capacitat, l'aforament
de la plaça de l'Oli al voltant de 1.300-1.400 persones, i després el divendres a la nit hi ha el concert de Quintos, que també hem muntat una festa i nosaltres els hi donem suport i també pensem que fa festa.